Aquests guerrers tan poderosos pertanyen a l'exèrcit Zulu, la força de combat africana més poderosa del segle XIX. Els Zulu havien conquerit unes dècades abans el que ara és Sud-àfrica i sota el mestratge del rei Shaka s'havien convertit en un poble ben organitzat. Els europeus fins aleshores s'havien limitat pràcticament a fundar colònies al costat de la costa per abastir els vaixells que es dirigien cap a l'Índia. Però des de 1835 fins a finals d'aquell segle, zulus i europeus, de fet boers holandesos i soldats britànics, lluitaran pel domini de Sud-àfrica. Aquesta és una història terrible, plena d'actes de crueltat i també d'un gran desig de llibertat. Pels europeus, les terres sud-africanes obrien moltes possibilitats de prosperar, mentre que pels zulus, aquelles terres eren seves del tot i volien mantenir el seu estil de vida. Cronos avui els du un documental sobre aquelles guerres Zulu farcides d'episodis cèlebres com la batalla d'Isalawana o l'assassinat de Piet Retief. Un documental espectacular en el Cronos d'avui. Les guerres Zulus. Riu de sang. Al segle XIX, en general, arreu del món es tenia la idea que els zulus eren uns salvatges que anaven despullats i armats amb llances. Eren brutals i despietats amb els seus veïns blancs i amb els seus propis germans. En només uns anys, la gent del cel, com s'anomenaven ells mateixos, es va convertir en una nació que despertaria l'enveja de polítics forjada sota el lideratge fèrri del rei Shaka. El seu mandat tirànic i audaç i el llegat del militarisme zulu, que es basava en principis espartans, disciplina i valentia, i atacs i massacres despietats, acabarien derrotant l'exèrcit britànic, vencent un general i posant fi a la dinastia reial francesa. I 100 anys després, captivarien el cor i el cap de moltes nacions. Us presentem la història dels terribles enfrontaments que hi va haver després de Shaka, entre guerrers zulus i les forces colonitzadores dels britànics i els pioners boers. Dispareu! Mateu-los! Que no en passi ni un! Que ens tiren a sobre! Dispareu! Dispareu! Vinga, va! Dispareu! Mateu-los! Llavors el rei era Dingane, germanastre i assassí de Shaka, i va triar un lloc nou per establir-hi el seu kraal enorme, lluny de les influències polítiques de l'antiga residència de Shaka, Kraal Bulawayo. Els clans aviat es van guanyar el favor de Dingane o el van perdre, segons si li havien donat suport o no. A Dingane, com el seu pare Senzanga Kona, li agradaven molt les dones. Tot i així, els instruments que havien convertit els zulus en una nació poderosa van continuar funcionant després de la mort de Shaka. El seu regne immens es basava en una maquinària militar eficient i indoblegable. Segons la tradició zulu, Dingane, que era el germà petit de Shaka, no tenia una personalitat tan forta. Li faltava l'empent i l'ambició aclaparadores de Shaka. I en general, els zulus no el consideren un heroi perquè va matar el seu germà, va matar el gran rei Shaka. Dingane, que vol dir el que necessita, era fill de la 6a esposa de Senzanga Kona, el pare de Shaka. Va donar molt de prestigi al regne Zulu, però no hi va aportar el poder i la grandesa del seu germanastre. Ja fos per feblesa o per prudència, en temps difícils es conformava a viure sota l'ombra dominant del sistema del seu pare. Qui
15.000 boers, amb les seves famílies, bestiar i carros, van marxar del cap a la recerca de la terra promesa fugint dels impostos britànics desmesurats, l'emancipació forçosa dels esclaus i l'amenaça de guerra per part de tribuixoses salvatges. El Cap de Bona Esperança és l'extrem més meridional d'Àfrica i Ciutat del Cap va ser el primer assentament important al litoral. Cansats de batalles i en un moment crític del seu viatge decisiu pel continent, conegut amb el nom de la Gran Marxa, molts boers van pensar d'establir-se al bonic paisatge ondulant del territori Zulu, que, irònicament, era molt a prop de l'enclavament britànic de Port Natal, el centre africà del mateix govern del qual fugien. El líder boer, Pete Retief, acompanyat d'uns quants homes, van a veure el rei Dingane a l'assentament reial d'Umkunkunlou. Dingane sabia que els boers havien derrotat els andabeles i que buscaven terres de conreu. Va enviar un grup d'exploradors a buscar les famílies i els carros de Pete Retief i els seus homes. Al final de la seva estada, els boers van entrar al recinte interior del kraal per acomiadar-se de Dingane. Els van demanar que deixessin les armes a fora. No tenien motius per patir, perquè confiaven que arribarien a un acord per les terres amb el rei Zulu. Al kraal també s'havien acostumat a veure'ls fent ostentació de les seves armes i habilitats eqüestres. Retief i els seus homes van esperar que el rei els donés permís per parlar. Els més joves es van neguitejar quan van veure que els envoltaven tant zulus. Un guerrer va informar Dingane de la posició dels carros i el bestiar de Pete Retief i els seus homes. Les famílies, els de Beir, els Smith, els Lindenburg i molts altres que no sabien que havien assassinat Retief i els seus homes, es van instal·lar al campament esperant que tornessin. No es van preparar per defensar-se. Cada família va acampar per separat, però tots a prop per si sorgia algun problema. No van fer un làger,
un cercle de carros que els hauria protegit i els hauria permès disparar als zulus que els atacaven. Van passar 11 dies sense tenir notícies de Retief. Es començaven a amoïnar, però preparaven les armes més per caçar que no pas per defensar-se. Ens ataquen! Els zulus! Agafeu les armes! Ens ataquen! Ens hem de defensar! Van morir 500 pioners en la massacre. Tots. Homes, dones i nens. Es van emportar el bestiar com a botí. Fins a aquell moment, no havia passat mai res que fes trontollar els interessos dels colons blancs al sud d'Àfrica. La ràbia i la set de venjança es van apoderar dels boers, però no van actuar de manera organitzada. Diversos grups d'homes es van voler venjar dels zulus. Un atac al quarter general de Dingane va acabar amb una matança indiscriminada i un robatori de bestiar, perquè els guerrers del rei no hi eren. El lager era un sistema de defensa molt eficaç contra un exèrcit com el Zulu. Els Zulus depenien del combat cos a cos. Havien d'atacar amb les llances i si els que es defensaven podien alçar una barrera important, com ara la rotllana de carros, els podien mantenir a certa distància i els impedien fer gran cosa. En canvi, els altres els podien disparar des de l'altra banda amb una certa impunitat. El comandant boer Andris Pretorius, al capdavant d'un comando nombrós i ben armat, va anar a trobar l'evasiu Impi Zulu. Havent acampat a la vora del riu Ankome, els va arribar la notícia que un exèrcit zulu avançava cap a ells. Sense dubtar gens ni mica, van lligar els carros de manera que formessin un cercle impenetrable. Van acabar de tancar la rotllana amb branques d'arç i matolls i van col·locar canons en punts molt estratègics. Era un lager molt ben estructurat. Que venen els zulus! Que venen!
Dingane només va fer servir una part del seu exèrcit, uns 8 o 10.000 homes. Els atacs al làgar no estaven ben planificats i els costava penetrar-hi. L'estratègia i l'organització que els faltava als Zulus la suplien amb valor. Atacaven el perímetre repetidament i treien el màxim profit de les seves armes primitives. Els Boers, amb les armes de foc, eliminaven els seus objectius fàcilment amb efectes devastadors. Les ribes del riu van quedar plenes de cadàvers de Zulus, escampats després del que es coneixeria com la Batalla del Riu de Sang. L'atac va ser una derrota terrible per a Dingane i va perdre molts dels seus millors homes. Al Riu de Sang hi van morir uns 3.000 guerrers i la desfeta va representar l'inici del declivi del rei. El làgar era una tàctica de defensa eficaç contra els Zulus. Els Boers havien guanyat l'assalt. Pretorius va voler continuar la venjança contra els Zulus. Un comando liderat per Karl Landmann, amb Bongosa com a guia, van prendre la missió de recuperar bestiar robat. Endavant, som-hi! Landmann es fiava de Bongosa i els van atacar per sorpresa. El comando va fugir, però va perdre molts homes, la majoria per trets dels mateixos companys que es van deixar emportar pel pànic. Els britànics de Natal van optar per una diplomàcia molt astuta i es van posar de part tant dels Boers com dels Zulus sense consolidar una aliança formal amb ningú. Dingane continuava sent rei, però els Zulus necessitaven més que mai tenir un monarca fort com el gran Shaka. Un príncep Zulu va reclamar el tron amb el suport de molts desertors de l'exèrcit de Dingane. Es deia Ampanda.
Va lluitar contra l'exèrcit de Dingane en 4 batalles i finalment va amagar els seus homes a les muntanyes amb l'esperança de sorprendre els guerrers del rei que es retiraven. Els boers, que havien animat en Panda a pretendre el tron, van presenciar la batalla, però no hi van lluitar. Els guerrers de Dingane, cansats de batalles anteriors, no esperaven un altre enfrontament amb l'exèrcit d'en Panda. Dingane havia regnat 11 anys sense aportar gaire glòria a la cultura Zhou. Pretorius va entronitzar en Panda com a rei dels Zulus el 10 de febrer de 1840. La nació Zulu tindria amb en Panda, que volia dir l'arrel, un rei magnànim propens a satisfer els desitjos propis i els dels seus súbdits. Era més partidari de reparar que no pas de lluitar. Practicava una indulgència excessiva. La seva obesitat era una prova dels seus excessos. No era un soldat ni un rei divinitzat com Shaka, sinó un pacificador eficient que va regnar 32 anys. Per mantenir contents els seus germanastres, que l'havien ajudat a lluitar contra Dingane, els va donar terres. Va ser la primera decisió enfocada a mantenir la pau durant molt de temps al regne. En Panda era un rei diplomàtic i estava convençut que cedint part del poder tindria la seva nació i els seus cabdills satisfets. La disputa principal entre els grups blancs i els negres de Zululàndia era per la terra. Tant els colons britànics com els boers eren principalment camperols i els zulus eren pastors. Per això hi havia molta competència per aconseguir bones pastures i era la font principal de conflictes. Els britànics es volien expandir comercialment des de les costes de Port Natal i necessitaven pau per aconseguir-ho. Els interessos dels boers s'oposaven directament als dels zulus perquè necessitaven terres per establir-s'hi. En canvi, els zulus consideraven que la terra era per tothom, que no tenia amos i que no s'hi havien de posar tanques. L'exèrcit Zulu va quedar reduït a 30 o 40 mil guerrers i l'activitat agrària es va convertir en la seva ocupació principal. La guerra havia deixat pas a les feines del camp. Les dones s'encarregaven dels conreus. Els guerrers només s'ocupaven del bestiar. El govern d'en Panda estava molt limitat per les pressions dels veïns blancs. No es va deixar intimidar i va ser astut en les relacions amb els britànics i els boers. Va fer una política exterior distant, però amistosa. Els zulus tenien una relació bastant ambigua amb els boers. A la dècada de 1830 van tenir molts problemes, però després van fer aliances. Suposo que, com que tots eren camperols, per això es van entendre. I els boers fins i tot van arribar a lluitar al bàndol dels zulus en algunes batalles. Thank you.
Els aliats blancs, boers i comerciants, feien favors i serveis especials al rei Yampanda, com ara perseguir lladres de bestiar. Els blancs sabien que amb aquests favors podien aconseguir que el gran rei els regalés animals o terres. Moltes vegades, a Yampanda, enemics del seu propi regne, li robaven animals. El rei Yampanda tenia 60 fills. Quan feia 16 anys que regnava, dos dels que s'estimava més es van enfrontar per heretar el tron. Els dos fills, Ambuyasi i Quechuayo, vivien en extrems oposats del regne Zulu. S'havien convertit en els fills favorits del rei. Seguint la tradició Zulu, els va convocar tots dos a una trobada en què s'havia de triar el successor. Els dos germans rivals van anar a l'assentament reial d'Yampanda des del nord i el sud de Zululàndia, acompanyats dels seus guerrers. La tradició oral Zulu explica que el rei havia de llançar dos escuts a terra, un dels quals estava destinat a l'hereu legítim. Diuen que l'escut havia de ser per a Quechuayo, però quan Yampanda els va llançar es van creuar accidentalment i Ambuyasi es va afanyar a agafar-lo. Ngithula amakhosi niyazi ke khona indlu enkulu yesandla esikhulu ekukhona indlu encane phakathi kwalezindlu ke niyazi ukuthi yena ophethe obusayo undlu enkulu nginika lamadoda nami ke ubukhosi nazi ihlangu zawo zobukhosi. L'encreuament dels escuts encara va causar més confusió entre els dos germans rivals i en va resultar una guerra. Els dos exèrcits es van trobar un dia plujós en un camp de batalla a les ribes inundades del riu Tugela. Ambuyasi i els seus 7.000 homes, en inferioritat numèrica insalvable, es van col·locar d'esquena al riu. El rei li va dir a Ambuyasi, el fill que s'estimava més, que demanés ajuda als blancs per lluitar contra els homes de Quechuayo.
Com que les pluges havien començat d'hora, era impossible fugir travessant el riu. A les files de l'exèrcit de Quechuayo s'hi havien afegit molts més guerrers i homes dels poblats del voltant. En Buyazi i uns quants homes seus havien aconseguit l'ajuda de John Dunn, un comerciant amic dels Zulus i cap d'una unitat policial de Natal. Dan va lluitar al començament de la batalla, però poc després va fugir. Dan també era bon amic de Quechuayo i treballava per tots els bàndols. Espiava pels britànics i tenia amistat amb Quechuayo i amb Buyazi. En Buyazi, tot i la seva situació d'inferioritat, estava decidit a resistir l'atac de l'exèrcit del seu germà, cada vegada més nombrós. Quechuayo va fer formar els seus guerrers en la formació tradicional de cap de toro de Xaca. Semblava el cap d'un toro. Dues valles, una a la dreta i una a l'esquerra, i el cap o pit. La idea era atacar l'enemic embestint-lo frontalment. Les banyes dels extrems de la formació l'havien d'encerclar de manera que quedés al mig i no tingués escapatòria. La batalla va ser ràpida i decisiva. En Buyazi va morir en el combat. Els homes de Quechuayo van embestir els seus guerrers i en van matar milers. En Panda va plorar per la mort del seu fill. Va continuar governant 16 anys més, però ja s'havia decidit qui seria el seu successor, Quechuayo. El 1856, John Dunn va participar a la Guerra Civil entre els dos fills rivals d'en Panda, en Buyazi i Quechuayo. Dunn havia donat suport a en Buyazi, però Quechuayo el va vèncer clarament a la batalla d'Endondakusuka i Dunn havia fugit per salvar la pell. Però sense gens de por, al cap d'un mes aproximadament va tornar a travessar el riu i va fer les paus amb Quechuayo. La batalla d'Endondakusuka va anar d'una altra manera. Els governadors li van demanar a John Dunn que anés a observar la batalla i s'hi va trobar al mig. I quan ja estava molt avançada, va haver de fugir per salvar la vida travessant el riu Tugela. John Dunn va ser el gran cap blanc dels Zulus. Era caçador i comerciant. Inicialment va anar a Zululàndia durant la dècada de 1840. Més endavant es va fer amic del rei Quechuayo i es va convertir en el seu assessor blanc personal. Quechuayo el va nomenar Induna Zulu a la regió de la frontera perquè li fes d'intermediari amb les autoritats de Natal. Dunn era molt astut i molt perspicaç.
Entenia molt bé els Zulus i es movia molt bé en el seu món i va saber transformar alguns contratemps inicials de la seva carrera a favor seu, com ara l'amistat que va fer amb Cetshwayo. Després de la mort del rei Ampanda i de la coronació de Cetshwayo, John Dunn es va convertir en cabdill del rei. Va passar a ser un home molt poderós i Cetshwayo valorava molt els seus consells perquè feia d'intermediari entre els Zulus i els britànics. Theophilus Shepstone, missioner i polític, perseguia l'objectiu d'annexionar els territoris Zulus a les colònies britàniques. Va assistir a la coronació de Cetshwayo el dia 1 de setembre de 1873. Esperava poder exercir la seva autoritat sobre el rei inexpert. Assegut al costat de Cetshwayo, sota un paraigua, estava furiós perquè sabia que el nou rei era aclamat com el nou Shaka Zulu. Fa pocs minuts era un príncep jove i ara s'ha convertit en home i rei. Amb el temps, el riu Buffalo s'havia convertit en la frontera natural entre el territori Zulu de l'interior i la jurisdicció britànica que s'estenia fins a la costa. Les fortes tensions i desacords per la terra i per la població negra que migrava al Natal britànic aviat van provocar una sèrie d'esdeveniments que es van convertir en l'excusa ideal per declarar la guerra al rei Cetshwayo. Un fet concret faria canviar el curs de la història al sud d'Àfrica. Dues dones zulus adúlteres van travessar el riu Buffalo cap a Natal per demanar protecció als britànics. Les perseguia el fill del marit ofès, que es deia Sihayo. Les dones zulus van trobar refugi a la comissaria de la frontera britànica. La van atacar i es van tornar a emportar les dues dones cap a territori zulu, on les van matar immediatament. L'adulteri era un delicte capital pels zulus. Sir Bartle Frere, governador general i alt comissionat pel sud d'Àfrica, va fer servir l'incident per estendre la por entre la població civil blanca. Els diaris locals publicaven notícies de 40.000 guerrers que avançaven cap als bons cristians de Port Natal. Frere va conspirar amb Shepstone per no informar el govern britànic d'una guerra imminent, fins que fos massa tard per intervenir-hi. Shepstone resava perquè la població se salvés dels zulus beguts i el seu desig de fornicar amb noies joves. Hi va haver una reunió entre oficials britànics i uns quants cabdills de Cetshwayo. El rei Zulu no es volia veure abocat a una guerra contra els britànics. Els Zulus teniu 30 dies per deposar les armes i 20 dies per entregar els fills de Sihayo que es van emportar les dones de la comissaria de la policia a aquesta banda del riu Buffalo. I també haureu de pagar una multa de 600 caps de bestiar. Els cabdills van quedar consternats perquè sabien que no podrien complir les exigències que els imposaven. D'aquella reunió en van dir l'arbre de l'ultimàtum. No podia haver sigut una declaració de guerra més clara. Tots eren plenament conscients que aquest Cetshwayo no podria complir aquelles exigències. Frere tenia el poder i l'autoritat per solucionar definitivament el problema Zulu i estava disposat a fer-ho. En aquella època, la Gran Bretanya estava immersa en una guerra a l'Afganistan i no estava gaire disposada a iniciar-ne una altra amb els Zulus. Estan indignats. Jo compleixo ordres.
Ara llegiré un seguit de condicions que m'agradaria que es complissin. La nació Zulu deposarà les armes. Dues setmanes abans de la data del venciment de l'ultimàtum, John Dunn va travessar el riu Buffalo amb 2.000 seguidors. Va protestar al·legant que era neutral, però el van conduir de seguida a un campament britànic. Ara s'enfrontaven directament Lord Chelmsford, general en cap de l'exèrcit britànic al sud d'Àfrica, i Cetshwayo, rei dels Zulus. Cetshwayo va enviar com a mínim 16 missatges suplicant pau. Freer va rebre l'últim el dia 16 de gener. Hi van accedir, però amb una condició, la rendició absoluta i incondicional dels Zulus. Cetshwayo, que no havia declarat la guerra en cap moment, no entenia les motivacions dels britànics, que bàsicament eren un fort ressentiment provocat per les diferències culturals i el desig de posseir terres. El meu besavi va arribar al sud d'Àfrica el 1878 per assumir el comandament de la tropa, de totes les tropes sud-africanes. En aquella època hi havia un problema, perquè no hi havia prou terra perquè s'expandissin els Zulus i s'expandissin els occidentals, i es veia a venir que esclataria algun conflicte. Els britànics van donar un ultimàtum als Zulus, que no tenien cap possibilitat de complir, i Lord Chelmsford va envair els territoris Zulus amb tres columnes. Ell anava al capdavant de la columna central. A les guerres del segle XIX, la fotografia i les comunicacions modernes tot just es començaven a fer servir. Les cartes i els comunicats encara viatjaven a cavall, i els generals es basaven en dibuixos d'oficials per planificar actuacions. Es basaven en dibuixos per triar el millor lloc per acampar en una guerra. Al sud d'Àfrica, Lord Chelmsford va decidir acampar a Isandlwana, basant-se en aquests dibuixos del comandant John North Crillon. Va acampar a Isandlwana, uns quants quilòmetres a l'altra banda del riu que feia de frontera amb el territori Zulu. Li va arribar informació que hi havia impis a prop i es va posar en marxa amb uns quants homes i va deixar els altres al campament amb el tinent coronel Pullin al comandament. Va donar instruccions...